On no aturen avui és a forns i restaurants. Aquests dies tenen més feina que mai per preparar un dels plats estrella d'aquestes festes, la porcella. Cati Alsamora, bon dia. Quantes en preparen avui en aquest restaurant? Bon dia, i doncs aquest restaurant de Vilafranca avui han rostit 200 porcelles, però en el conjunt d'aquestes festes de Nadal calculen que n'arribaran a fer fins a 1.500. Avui, dia de Sant Esteve, moltes famílies aprofiten la comoditat d'endur-se'n la porcella rostida cap a casa per poder dinar en família, i en canvi molts altres han optat directament per quedar a dinar al restaurant. És per això que avui, en aquesta hora, l'interior de l'establiment és ja ple a vessar de gent. Hi ha molts clients fent cua per tenir taula i també molts d'altres que ja seuen perquè tenien reserva prèvia. De fet, el propietari de l'establiment ens ha explicat que només de reserves prèvies avui ja tenien previst servir el dinar a 1.200 persones. Avui se menja molta porcella, també el dia de Nadal ahir se'n va menjar molta, molta, i també hi ha molta porcella per dutxen. És a dir, per exemple, en aquestes festes, des de Nochebuena fins a demà, se n'hauran duit 800-900 porcelles. Nosaltres som molts, són més 40 avui, i efectivament és molt còmode, pues, que ho hem fet tot. Som 14, i a part de la porcella també duim altres coses, y hemos juntado a la familia que es día y bueno. Porque tiene la fama de hacer bien el cochinillo y la lechona y somos nada, 8 para comer hoy. I una altra opció també còmoda per poder dinar porcella avui és dur-la a coure un dels nombrosos forns de llenya tradicionals que hi ha arreu de les illes. Nosaltres avui de matí hem visitat un forn del Gaida. Allà el forner ens ha explicat que avui és un dels dies que té més feina de rostir porcelles. Tenia previst fer-ne unes 25 i ens ha explicat també quin és el secret perquè surti ben gustosa. Així, ens ha dit que ha de coure un mínim de 2 hores i mitja i que també és importantíssim la manera com s'adoba i que es deixi reposar gairebé 48 hores. Primer el que feim, unes 2 hores primers, és posar els elements secs, sal, prebavó i absolutament res més. Una vegada que això s'ha macerat durant 12-14 hores, després hi posem els líquids, els humits. Hi posem llimona, un poquet de brandi i hi posem molt poc, però sí que n'hi posem un poquet de vinagre. ¿Vale? I una vegada que això s'ha macerat bé, passat 12-14 hores més, bastant més suc de llimona i all. I una vegada que ja està tot adreçat, ho posem en el forn, també és 2 hores, 2 hores i mitja.